Hola, hello! Des de l'Institut Químic de Sarrià, ara mateix sortint... Hola! Ara! Estic aquí per confirmar-vos i per anunciar-vos dissabte 23 de gener. Aquest dissabte, a les 11 del matí, via streaming, farem una festa, un acte, en el qual volem celebrar els 100 anys de l'associació IQS, del IQS. Per tant, aquí la sortida del Químic, no sé si us situeu allà. Allà tenim l'estació de Sarrià. Llavors, el que vull ensenyar-vos és el lloc on us esperem en aquest acte via streaming aquest dissabte. Per cert, un acte que podreu seguir a través de YouTube i a través d'Instagram. I ara sí, baixat el Químic, aquí teniu. Aquí és on farem aquest acte i aquí és on esperem, dissabte 23 de gener. Recordeu, 11 del matí, streaming, YouTube i Instagram. Adiós!